La plataforma en defensa de l'Ebre, Seo BirdLife i Pic en Pall han celebrat este cap de setmana el Dia Mundial de les Zones Humides a la Reserva Ornitològica del Clot. Enguany, sota el lema Els aiguamolls i el benestar humà, s'ha volgut posar en valor la interconnexió entre les zones humides i la vida humana. A més, s'ha reivindicat la rehabilitació dels aiguamolls com a mesura per evitar la desaparició del Delta de l'Ebre. I per tant, creiem que per al bon estat del Delta caldrà en algun espai concret i puntual potser fer una restauració en sorres, com en alguns defensen. Cal especialment que recuperéssim els sediments. Els sediments és qui ha creat el Delta, per tant, sense sediments el Delta desapareix, i això és la realitat. Però també cal que fiquéssim damunt de la taula la restauració de les zones costaneres per crear aquest espai de defensa que sigui resilient a la pujada del nivell del mar i sigui resilient a les temporals. Els terrenys del Clot són propietat de Seo BirdLife, un espai que la Societat Espanyola d'Ornitologia va comprar fa 20 anys per tal de naturalitzar-lo i contribuir a la protecció de les zones humides. Eren uns arrossars i aquests arrossars es van deixar abandonats, i en aquest parell de dècades, més de 20 anys ara ja, quan es va iniciar aquest projecte, aquesta zona s'ha naturalitzat. Pues aquests arrossars s'hi ha fet una gestió mínima, simplement una gestió potser de l'entrada d'aigua. S'hi va crear una llacuna, i aquesta és la creació d'una zona humida. En aquest cas, les llacunes litorals les hem de considerar en perill de desaparèixer. L'acte, en el que han participat un centenar de persones, ha consistit en una caminada entre el Poblenou del Delta i la llacuna del Clot.